estem amb l'LG G Pro 2, que és la versió evolucionada del Phablet de LG, que també va ser presentat dies abans del Mobile World Congress, i arriba amb una pantalla de 5,9 polzades Full HD, amb una versió de 32 GB o 16 GB, 3 GB de memòria RAM, 3.200 mAh de bateria, 13 megapíxels de càmera, Android 4.4 KitKat i la funció que tothom coneix de l'LG, el Knock Knock. El mòbil, com podeu veure, és molt bonic, segueix sent gran, són 5,9 polzades, segueix mantenint els botons darrere, que al final ens hi acabarem acostumant, i també arriba amb la funda tan coneguda de LG, que és similar als Galaxy.